crec que sí. Jo sóc casteller de Sant Cugat. A veure, compte, el que direm ara. He descarregat 4 de 8. He descarregat 2 de 8 en folre. Condició indispensable, Si no, no hi ha tracte. Perquè no anar a provar el 3 de 8 i col·locar-te al davant. I guanyar, d'anar a l'últim a guanyar. Companys, us llegeixo una mica les bases de l'article 14 referent a les penalitzacions. El jurat penalitza una colla en els casos següents. Quan es desmunta el peu d'acord amb les prevencions del paràgraf 2 del protocol de plaça, la utilització de 2 rondes per un mateix castell, en aquest cas la penalització serà doble. Quan l'aixecador no es col·loca correctament d'acord amb les previsions del paràgraf 4 del protocol de plaça, quan no es fa l'aleta d'acord amb les prevencions del paràgraf... Després continuarem, David, vinga. Compte, anem als nens del Vendrell, 2 de 8 en folre, primer intent aquesta temporada de 2 de 8 en folre. A punt d'entrar en la seva posició els 15 de l'estructura, Castell en solitari al concurs. Els nens són els protagonistes a la plaça de Toros de Tarragona. Col·locats ja els 15 de l'estructura. Pugen els dosos, esperen acotxador i enxanet a les ordres. Quina pinya tenen, Quina pinya tenen els nens del Vendrell, sensacional. Va, pot estar maca perquè a baix segur que no passarà res, ja us ho asseguro, la pinya. Dosos que a punt d'entrar en la seva posició s'agafen de braç, primer es col·loca un dempeus, ara es col·loca l'altre. Ja tenim els dosos de l'estructura. Dosos col·locats, treballa el folre i treballa els terços, la tenen prou paradeta, però la feina arriba ara. Ara arriba el moment més important, el més complicat, molt bé la cotxadora, rapideta, sense fer patir l'estructura, a punt d'entrar en la seva posició, només queda l'enxaneta. Arriba ja la posició de dosos, vinga enxaneta, els nens la tenen a tocar, fa les 3 passetes, peu a la faixa, ara peu a la faixa, peu a l'espatlla, carregat, sí! Molt bé, vinga! Molt bé, els nens del Vendrell carregant el 2 de 8 en folre. Vinga, a treballar. S'està girant una mica. Surt l'enxaneta, surt ara l'acotxador. Es deixaran de braç els dosos. Vinga, una miqueta més, només una miqueta més, que ja la teniu. És l'últim esforç, és l'últim sospir que us queda per descarregar-la. Surten els dosos, es deixaran de braç els 15, demana a poc, tranquil·litat, la descarreguen. Els nens del Vendrell descarreguen el 2 de 8 en folre. Extraordinari, fantàstic! Com ens agrada el concurs per coses com aquestes. 2 de 8 en folre, descarregat pels nens del Vendrell. Els nens del Vendrell que no assolien aquest 2 de 8 en folre des de la Diada de Santa Teresa del 2010, ho van també intentar fa 2 anys aquí, no se'n van sortir.